No està fet per a tu. Són algunes de les primeres propostes que responen a la crida que s'ha fet des del grup municipal d'Esquerra d'Aiguafreda. La formació ha fet una crida a rebre propostes d'oci i saludables per passar millor el confinament. Demanen que els interessats poden enviar els seus vídeos a viuaiguafreda@gmail.com i precisen que poden ser idees de tot tipus, culturals, d'entreteniment, per fer exercici, sempre i quan serveixin per enfortir les relacions de la comunitat. Un cop vagin tenint vídeos, els penjaran al canal de YouTube. On podreu trobar doncs, vídeos de veïns i veïnes d'Aiguafreda i Sant Martí doncs, que ens faran aquelles propostes doncs, de cohesió, d'activitats i esportives, saludables, que puguem fer des de casa doncs, per fer una miqueta doncs, més portables i per enfortir aquestes relacions familiars doncs, que aquest confinament ens ha forçat a viure a tots nosaltres. La formació insisteix que la millor recepta per passar aquests dies a casa és ser positiu, per afrontar, diuen amb millor actitud, les llargues jornades que de moment no tenen data d'acabament. Esquerra Aiguafreda també ha destacat que han fet arribar a l'equip de govern la seva mà estesa, ajudar en el que puguin per superar la propagació del coronavirus i les seves conseqüències. Res més, sols animar-vos a llegir-lo i espero que us agradi molt.